Una noia es fa infermera i va de Cadis cap a Vernella. Vol fer oposicions, però el català li produeix sarna. El pacient és el primer, però no entenc que és un refredat. De verdad, que ganas de complicar. Una líder dient que l'espanyol s'està perdent i el va protegir parlant-lo sempre al Parlament. I uns pares de l'escola que pateixen pel fill. Por español, no puede ir a hacer pipí. Què tal li fa? Si és més ciència-ficció que la que veus a HBO Max. Al final, tu creuràs que és millor si et passes al castellà. Però ell igual és igual. Rajarà del català a les xarxes socials. Me la suda, me da igual. Sortirà amb mitjans amb el líder i el món mental. Els insults és igual. Si suspendrà en català serà un tribunal. Molaria un debat just a una tele estatal. Si recitas a Mark, invocas a Satanás. Y si comes pan tumaca, odias a Ana Frank. I és igual. Entre els que utilitzen buen útil que ho calen també. I els que tuiteren menys preus i confons un accent. Estem fatal. Y nos da igual. El català està més en perill que els rinoceronts blancs. I és que aquest pas només el sentiràs fent una ouija amb les pines. Me la suda, me da igual. Si critica el català la voten a Fuencarral. Me la suda, me da igual. Puso cara y nombre al profe del chaval en prime time. Els insults és igual. Aquest passa algun dia el català serà il·legal. ¿Sabe por qué le he parado? Mira, no m'ho digui. Segurament m'ha aturat, perquè estic cantant sobre l'opressió del català per part de diferents aparells de l'estat espanyol. Oi que així, Tete? No, le he parado porque son 6 personas en un coche homologado para 5. Pero ya que he confesado, venga, pa'l trullo. No. Salga, Hòstia, no fotis, tio. salga. Vale, tranqui, Ei, no m'ajudeu, Tranquils. Ties, ajudeu-me, que jo només estava defensant el meu idioma. Nos la suda y nos da igual.